Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to blow me down. Realment et trobes amb bons pilots i amb gent que en sap molt de la regularitat i, a més, amb un al·licient afegit, que és el gran número de cotxes que hi ha, perquè hi ha molts inscrits, i et trobes uns circuits poblats, amb tràfic, que tu adelantes, ells t'adelanten. O sigui, a tot això aporta dificultat en el aconseguir la regularitat, però a la vegada incrementa la diversió i l'interès de la conducció, també. Aquest és el podi del dia d'avui. Joan Pedregosa i Josep Baltri amb el Lotto 7, Josep Lluís Marcó amb el Porsche 911 i Carles Miró amb el Porsche 924, guanyadors d'aquesta cita d'aquí al Alcarràs.